Sí, bueno, molt content, un partit una miqueta trist per començar, però m'ha agradat molt l'experiència i les formes de jugar. No, bueno, hem jugat amb dos persones al mig, una tenia que quedar més enrere, l'altra més a dalt, jo em tocava una miqueta més cap enrere, doncs a fer el que ens han dit. Bueno, hem jugat molt bé, ells han arribat més cops a porteria, els han sabut aprofitar, han tingut més sort de cara a porteria. Sí, seria, bueno, m'encantaria jugar al primer equip i bueno, tenir les alegries que pot arribar a tenir un primer equip. Bueno, és un treball fet perquè el dia de demà puguem jugar primera tots junts. És un treball col·lectiu que està anant molt bé de moment.